Soc l'Imma Villegas, mestra jubilada, i avui us porto una activitat per a tota la família. Necessitem paper i llapis, colors o retoladors, tisores i una mica d'imaginació. Primer hem de dibuixar i pintar un mapa, que pot ser del país que vulguem o bé inventat. Després dibuixarem, pintarem i retallarem els símbols del temps: el sol, núvols, la pluja, el vent, neu. Aquests serien els bàsics. Si el volem una mica més difícil, la tempesta, boira, calamarsa, fred, temperatura, de mànega marina, un tornado i l'arc de Sant Martí. Amb tot això, jugarem a ser homes i dones del temps. Per això, el que hem de fer és agafar el mapa i podem explicar el temps que va fer ahir, allà on vivim, i posar el símbol en el lloc corresponent. Per exemple, ahir a Barcelona va fer algunes pluges i va estar ennuvolat tot el dia. I posem el símbol de la pluja a Barcelona. Més o menys. O bé, el temps que va fer els dies anteriors. Per exemple, hi ha hagut fortes tempestes els darrers dies a tot el territori, amb una baixada important de les temperatures. Si volem fer-ho una mica més divertit, podem inventar-nos el temps que farà demà, el cap de setmana o la setmana que ve. Per exemple, demà s'aixecarà el dia ennuvolat a la Costa Brava, però després s'obriran clarianes i a la tarda lluirà el sol. Pel cap de setmana s'esperen fortes nevades al Pirineu amb cotes baixes i hi ha un avís molt important de fortes ventades a les Terres de l'Ebre amb possibles mànegues marines a prop de la costa. Si volem fer-ho una mica més difícil, per parelles, un explica el temps i el company posa els símbols. O bé al revés, un posa els símbols i el company ha d'explicar el temps dels símbols que ha posat l'altre. Per exemple, la setmana que ve, al País Valencià hi haurà moltes boires al sud i calamarsa cap al nord. O bé, per aquest cap de setmana lluirà el sol tot el dia a les Illes Balears i per la setmana que ve sortirà l'arc de Sant Martí. I ara, molta atenció perquè vaig a fer-vos unes endevinalles. Endevina, endevineta, què és allò que espanta tant que en fuig tothom a l'instant? Un llençol apedaçat que ni punta d'agulla li ha tocat. Fa viure i no és aliment, xiula i no té boca, està fred i està calent i no el pot veure qui el toca. I l'última, que és allò que tothom pren i ningú no s'emporta. Tip-tap, tipi-tipi-tap, cau la pluja sobre el terrat. Tip-tap, tipi-tipi-tap, cau la pluja sobre el terrat. Bufa el vent, bufa el vent, bufa el vent des de ponent,
Cauen els llamps, zzz, cauen els llamps, zzz, cauen els llamps de dalt a baix, sonen els trons, brum, sonen els trons, brum, sonen els trons després dels llamps, cau la neu, flop, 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 cau la neu, flop, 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 cau la neu a poc, surt el sol, oh! Surt el sol, oh! Surt el sol sempre que vol, tip-tap, tipi-tipi-tap, cau la pluja sobre el terrat, tip-tap, tipi-tipi-tap, cau la pluja sobre el terrat. Adéu!